Aquesta cançó va canviar la història de la música en català. Any 2007. Uns joves de Barcelona volen muntar una banda. Fins a aquell moment, la música que es feia en català estava dominada bàsicament pel pop-rock. Però ells volen fer una cosa totalment diferent i per això comencen a escriure cançons que barregen la música pop amb el folk. El resultat és un so fresc, innovador i únic. De seguida comencen a sortir coses molt interessants, però hi ha una cançó que sobresurt per sobre les altres i que els fa arribar al gran públic i que fa que toquin la fama. Ei, però espera, encara no em segueixes? Home, doncs jo crec que ara és el moment, no? Apreta el més, que a tu no et costa res i a mi m'ajudes moltíssim, de veritat. En fi, tornem a la història, va. El so d'aquesta cançó és molt característic. Comença amb una línia de baix, on de seguida se li incorpora un ukelele. Parla d'una parella que han fet moltes coses juntes, però n'hi ha una que encara no han fet mai, i és banyar-se al mar. Què, ja saps de quina cançó estem parlant, no? Tu i jo de la Nòria, tu i jo la nostra història, però tu i jo no ens hem banyat mai al mar. I ara la pregunta és molt fàcil. És aquesta la millor cançó de Manel? Deixeu-me comentaris, va.